Grups de treball per consensuar les actuacions que cal emprendre per superar la crisi citrícola. Aquesta és una de les conclusions de la trobada a Alcanar entre la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà, autoritats del municipi i representants del sector. Els grups de treball es constituiran el pròxim 17 de maig. El sector dels cítrics ara ha patit una crisi extrema aquest any, però venim d'una crisi estructural. I com qualsevol crisi estructural, el que hem de fer és abordar-la. I això és el que farem aquest mes de maig a través de taules de treball, com hem fet amb el sector de l'Avellana, com estem fent amb altres sectors, que es pot dir que a vegades arriba tard, però la qüestió és que arribi. Algunes de les actuacions que duran a terme aquests grups és la creació d'una circumscripció econòmica, la qual permetria millorar la comercialització de la fruita. Unes actuacions que, això sí, asseguren que s'han de dur a terme de forma conjunta. Sindicats, representants dels pagesos, els propis productors i les administracions. Hem d'anar tots junts. La nostra citricultura té una qualitat òptima, que fem els millors cítrics del món. Això estem convençuts. Ara, no podrem tirar el nostre mercat i el nostre sector abans si les condicions a l'hora d'entrar en competència en altres cítrics de països tercers no són les mateixes. Val a dir que la crisi del sector no només rau en la caiguda de preus, a causa principalment de les importacions per part dels països de l'Àfrica Meridional, sinó que el sector també pateix una crisi estructural. Hi ha dos tipus de crisis, una crisi estructural que ve des de molts anys, i per a mi això és importantíssim, que el propi sector reconegui les seues mancances. Només així on podrem sortir. També hem de començar a conscienciar la societat de què implica consumir productes de dins de la Unió Europea i què implica consumir-los de fora. En aquest sentit, Verdiell assegura que més enllà d'agreujar l'economia, els cítrics importats també poden afectar a la salut a causa dels productes químics que contenen, així com les emissions de CO2 que es produeixen en transportar-los. Amb tot, una situació que per totes les parts tenen la voluntat de superar-la plegats.